La frontera entre el món físic i el món digital és cada vegada més fina. Tecnologies com la intel·ligència artificial estan accelerant exponencialment aquest procés. Aquesta tecnologia té un potencial enorme. Pot transformar la manera com aprenem, com treballem, com ens relacionem fins i tot. Alguns experts apunten que en un futur, més llunyà o més proper, podríem arribar a presenciar la fusió del món físic amb el seu bessó digital. Però quin impacte pot tenir això? Hollywood ha contribuït a definir aquest impacte a través del nostre imaginari col·lectiu, a través de dues visions contraposades. D'una banda, una perspectiva més apocalíptica de la realitat, en la qual els robots compten amb sofisticats sistemes de dominació mundial. Són, per exemple, els Terminator, la Matrix, el HAL de Space Odyssey. Sempre les persones, quan interactuen amb aquestes màquines, s'enduen la pitjor part. D'altra banda, trobem una perspectiva més endolcida de la realitat, sens dubte paradisíaca, en què els robots sempre fan les feines més pesades, mentre nosaltres l'única preocupació que hem de tenir és jugar amb el comandament de la nostra televisió mentre estem tirats al sofà. Són figures com, per exemple, el C3PO de l'Star Wars, el Wall-E. Aquests robots poden arribar fins i tot a ser els nostres amics. Tanmateix, la realitat és més complexa. Què es pot fer i què no es pot fer amb la intel·ligència artificial? Avui m'agradaria que m'acompanyéssiu en la cerca d'una solució per a aquest problema a través d'un dels projectes que des de l'Institut de Dret i Tecnologia estem col·laborant actualment. InduxArt és un projecte financiat per la Unió Europea que preveu construir un ecosistema d'instruments i tecnologies d'intel·ligència artificial en què apareixen les ben conegudes ulleres de realitat virtual, els algoritmes, entre molts altres elements, com per exemple la realitat extesa. A efectes pràctics, en què es tradueix això? Quan nosaltres ens posem les ulleres de realitat virtual, podem accedir, per exemple, en el cas d'una fàbrica, a veure la fricció de les màquines, la temperatura. En definitiva, podem veure allò que és invisible a l'ull humà. Així mateix, un altre cas que tenim a les nostres mans, que ens afecta a totes i tots, és el de la medicina. InduxArt també preveu crear un sistema d'entrenament mèdic en el qual es reprodueix un quiròfan amb una sèrie de reproduccions molt fidels del teixit humà, a través de la qual es poden realitzar operacions segures per entrenar els professionals mèdics del futur. Tot i això, tota intel·ligència artificial conté una sèrie de reptes i de riscos. Aleshores, per part de l'Institut de Dret i Tecnologia, hem de fixar quina sèrie d'elements poden entrar, quins no poden entrar. S'ha de construir aquesta realitat digital amb garanties. Per exemple, quan nosaltres entrem en un món virtual, tenim la seguretat de que podrem sortir-ne quan nosaltres vulguem? Així mateix, aquest respectarà la nostra integritat física i psíquica? Quan a això li afegim la intel·ligència artificial, entren elements com, per exemple, la reproducció de biaixos o fins i tot la manipulació del contingut que estem observant dins d'aquestes aplicacions i mons virtuals. És una qüestió extremadament delicada. Aleshores, l'Institut de Dret i Tecnologia, dins del projecte Indux, tracta de vetllar pel compliment d'aquestes garanties amb els més elevats estàndards ètics i socials, i legals també, que apliquen en aquest camp a través de 3 grans activitats que realitzem. En primer terme, la identificació del marc ètic i legal, que consisteix en observar totes les lleis que apliquen dins d'aquests mons virtuals d'intel·ligència artificial, com per exemple els reglaments de la Unió Europea que fan referència a això, o la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea també. Són un corpus molt nombrós de lleis que els nostres experts han d'estar constantment observant per tal que aquestes tecnologies siguin segures. En segon terme,
nosaltres ens encarreguem de realitzar el pla de gestió de dades. Com bé sabreu, tota tecnologia que utilitza la intel·ligència artificial, per ella, les dades són el petroli que fa moure tota aquesta maquinària. Per tant, són un element clau. En aquest sentit, s'ha de vetllar durant tota la durada del procés de vida de les dades com aquestes s'extreuen, com es processen i com s'emmagatzemen. Així mateix, en un cas pràctic, com us he esmentat abans, el mèdic, aquí les dades haurien de ser fidels a la reproducció del cos humà o de tota la societat. Tradicionalment, per exemple, la dona ha estat negligida en la recerca científica, així que d'aquesta manera s'ha de vetllar per la seva inclusió en aquest camp. Finalment, com a tercer element que nosaltres ens encarreguem de gestionar, es compta el monitoratge del projecte. És una tasca constant, també, que abarca tota la durada. Abans de que aquests productes surtin al mercat i arribin a les nostres llars, han de ser provats perquè siguin segurs i compleixin amb tota aquesta sèrie de requisits que hem anat identificant. En aquest sentit, per exemple, s'inclouen testos dins de la fàbrica perquè provar que el material, com les ulleres de la realitat virtual, siguin segures pels seus treballadors i, com a garantia addicional, s'inclouen una sèrie d'experts externs que validen que tots aquests resultats són congruents amb la investigació que es realitza i, a més, aporten també el seu sentit crític per millorar-ne els resultats. Dintre de 50 anys, és possible que el panorama hagi canviat molt. Elements com les ulleres de realitat virtual, les fàbriques intel·ligents, és molt probable que siguin una realitat quotidiana, ja no ens sonarà tan llunyà. Però el com es produeixi aquest canvi és decisiu. Ajudarà a construir una societat més igualitària i més justa o bé reproduirà noves o antigues desigualtats? Per tant, com es produeixi aquest canvi és absolutament decisiu. Investigacions que obren camí com Indux sota la vigilància d'instituts de recerca com el nostre, l'Institut de Tecnologia, estan obrint noves perspectives que cal assegurar per tal que tinguin un impacte positiu en la nostra societat. No només es tracta d'imaginar el futur, sinó de construir-lo i amb garanties. Moltes gràcies per la vostra atenció.